Benvinguts, benvingudes, gràcies de nou per connectar-vos. Avui presentem l'últim treball que hem publicat al CERC, Cultura, Medi Ambient i Emergència Climàtica. Sabeu que des del CERC treballem convençudes que l'acció i les polítiques culturals tenen un potencial transformador en tant que qüestiona els valors i els models de vida, tant d'econòmics i de consum, i per això la nostra comprensió del medi ambient i la relació amb l'entorn es veuen molt afectats també per aquesta acció cultural. Creiem que la cultura és creadora de relats i de narratives i, per tant, ens va semblar molt coherent ja fa un temps, poder fer un treball que concretés de forma més operativa i pràctica per als governs locals de la província de Barcelona les connexions entre aquests àmbits, entre cultura, entre medi ambient, canvi climàtic, i donar també una mica de canal d'entrada a alguns conceptes que des d'altres àrees es treballen en el dia a dia i que potser des de l'acció cultural encara no havíem concretat d'aquesta manera. La Diputació, a través de tot el treball que està fent per adaptar per la consecució dels objectius de desenvolupament sostenible, té el convenciment també de que totes les competències sobre medi ambient s'han d'incorporar de forma transversal a altres àrees, no? I que els aspectes culturals són claus com a agents vectors de comunicació, de consensació i de transmissió de pràctiques i valors. És per això que tota aquesta reflexió que feia temps que portàvem fent va confluir en un moment amb una proposta que ens va fer l'equip d'ITD a través de l'Àngel Mestres, a qui vull agrair també en aquest moment la seva insistència. I des de la tardor de l'any 2020, la Marga Julià, com a responsable del programa d'estudis del CERC, va començar a treballar amb en Jordi Baltà i l'Herman Baixirón per definir els objectius d'aquest treball i posar-nos en marxa. Com us deia, doncs, l'objectiu general d'aquest treball que avui presentem és oferir un marc operatiu i pràctic als governs locals de la província de Barcelona per demostrar les connexions existents entre cultura i l'acció cultural, el medi ambient, el canvi climàtic i aquesta emergència climàtica en les que estem abocats, especialment des de l'òptica de les polítiques culturals. Però avui volem fer aquesta, hem fet aquesta presentació de la mà dels companys de la Oficina de Tècnica d'Educació Ambiental de la Diputació de Barcelona, perquè un dels objectius bàsics de posar en marxa aquesta transversalitat és que ens trobem tots. Ens trobem la gent que treballem en cultura i ens trobem la gent que treballa des de l'àmbit del medi ambient i comencem a establir aquests ponts que defensem que existeixen, posar-los a la pràctica i sobretot us animo també a donar-nos a conèixer el que des dels vostres projectes i iniciatives esteu ja tirant endavant. Aquest treball l'hem fet amb la metodologia que estem aplicant a diversos dels estudis que fem des del CERC, és a dir, a través de l'anàlisi bibliogràfica, però també amb una forta presència o interrogants que llancem a experts a través d'entrevistes i l'acompanyament d'un grup assessor. En aquest cas, vam configurar un grup assessor amb 7 experts de diferents àmbits, que aquí vull agrair el seguiment que han fet del treball, que són la Gemma Carbó, directora del Museu de la Vida Rural de l'Espluga de Francolí, la Vanessa Freixa, il·lustradora, gestora cultural i dinamitzadora rural, el Jordi Joanós, director de la Fundació Planet for the Planet, la Blanca Martínez de Foix, cap de l'Oficina Tècnica d'Educació i Promoció Ambiental de la Diputació de Barcelona, en Jordi Pasqual, coordinador de la Comissió de Cultura de Ciutats i Governs Locals Units, la Laia Sanahuja, del Servei de Desenvolupament Empresarial de l'EDISEC,
de la Generalitat de Catalunya, i l'Anna Villagordo, consultora en projectes de comunicació ambiental, estratègia creativa i consum conscient. Aquestes persones han acompanyat el treball des dels seus inicis, aportant el seu coneixement als autors que després han pogut fer tota la tesi a través també de l'anàlisi bibliogràfica i sobretot d'identificar les experiències que trobareu en el treball tant a la província com a Catalunya i a l'estranger per definir després les eines, les recomanacions i les mesures que poden prendre els governs locals per enfortir el vincle entre els àmbits que avui ens ocupen. Per part meva, agrair a tota aquesta gent que ha participat, les més de 15 persones que es van entrevistar al llarg del treball i sobretot els autors del treball per la gran feina que han fet. Us els presento. Són l'Hermann Bachirón, doctor en Història, Teoria i Crítica de les Arts per la Universitat de Barcelona, que actualment exerceix la docència a diferents universitats i programes acadèmics internacionals. És docent i coordinador del postgrau en Cooperació Cultural Internacional de la Universitat de Barcelona i project manager del Consorci Europeu Charter sobre Patrimoni Cultural. Com a investigador, consultor, escriptor i curador independent, ha col·laborat amb organitzacions i institucions internacionals i ha publicat extensament en diverses revistes i projectes editorials. I també en Jordi Baltà Portolès, que treballa com a consultor i investigador en matèria de polítiques i gestió cultural a Trànsit, Projectes i TD. Col·labora com a expert en la Comissió de Cultura de Ciutats i Governs Locals Units i forma part també del grup d'experts de la UNESCO per la implementació de la Convenció sobre la Diversitat de les Expressions Culturals. És professor associat del Grau en Relacions Internacionals de Blanquerna a la Universitat Ramon Llull i participa en diversos cursos de postgrau i màster. Abans de passar-los la paraula, perquè ells sí que us explicaran avui el contingut del treball, deixeu-me mencionar que és un treball en el que estem treballant també la seva traducció al castellà, perquè creiem que serà important donar-lo a conèixer més enllà de l'àmbit territorial català, perquè aporta un coneixement i unes propostes que ens semblen rellevants. I també que en el proper mes de maig, des del programa de formació del CERC, podrem estendre una mica l'aprofundiment sobre els continguts d'aquest treball i d'aquest àmbit a través d'un curs adreçat a tècnics municipals que trobareu en l'oferta formativa del CERC. Dir-vos també que aquesta és una temàtica que no deixem aquí, com si diguéssim, sinó que la seguirem desenvolupant, igual que hem fet en els darrers anys. Podreu trobar moltes referències a la literatura que està sortint sobre aquest àmbit en la nostra comunitat virtual Interacció. Si busqueu amb el tema medi ambient, veureu que no som ni els primers ni els últims a abordar el tema i que cal estar a l'aguait perquè cada dia hi ha més interès, com la realitat ens obliga a tots, sobre això. I per últim, també que totes les referències bibliogràfiques que s'hi detallen són consultables al nostre Centre d'Informació i Documentació. A partir d'aquí, doncs, deixaré la paraula a l'Hermann i al Jordi perquè presentin el treball i després, tal com us explicàvem en la proposta de convocatòria d'avui, la Blanca Martínez de Foix conduirà un diàleg entre la Gemma Carbó i el Germán Llarena per aprofundir una miqueta més en els continguts del treball. Gràcies de nou. Bon dia. Soc el Jordi Baltà. Moltes gràcies, Laia, per la presentació i moltes gràcies al CERC per la confiança i per l'oportunitat d'haver pogut fer aquest informe, que ha estat doncs, un procés de molt aprenentatge i molt enriquidor per nosaltres. Bon dia a tothom. I tal com deia la Laia, també volíem agrair doncs, a les persones que han estat en el grup assessor de l'informe i a totes les persones que hem entrevistat, perquè certament
ens hem beneficiat de molt coneixement i de moltes reflexions i moltes experiències de molta gent que ja fa temps que treballa en aquests temes. Compartiré la pantalla i, bueno, i en els propers minuts doncs, mirarem de desgranar alguns dels elements principals d'aquest informe que doncs, ja podeu trobar a la web del CERC. Aquest informe sorgeix de la preocupació davant l'agreujament de la crisi climàtica en els darrers dies, de la qual, doncs, com sabeu, en tenim notícies dia sí dia també, a diferents nivells, en diferents àmbits, però que d'alguna manera, diguéssim, ens van arribant de manera constant, i de la constatació que, com que es tracta d'una crisi sistèmica i d'una crisi en què molts elements s'interrelacionen, doncs d'alguna manera ens interpel·la a tots, cadascú al seu nivell i cadascú en la seva responsabilitat i des del seu àmbit d'actuació. Si ens ho mirem des de la perspectiva de les institucions, les entitats i els professionals que treballem en l'àmbit de la cultura, d'alguna manera, l'emergència climàtica, per una banda, ens estableix exigències de revisar pràctiques perquè algunes de les nostres pràctiques, com les pràctiques en altres àmbits, poden tenir impactes negatius i perquè, de la mateixa manera, doncs, en les nostres maneres de fer també reflectim determinats valors i els transmetem en les nostres experiències. Però alhora, també l'emergència climàtica ens recorda que promoure l'adaptació a un sistema diferent, promoure allò que també a vegades en qualifiquem de transformació o de regeneració del sistema, també passa per inventar noves pràctiques, per definir nous valors, per pensar de manera diferent, per recuperar elements patrimonials que són valuosos, o per actuar de manera creativa i participativa. I, per tant, hi ha molts elements específics d'allò que és la cultura que són necessaris i que són una dimensió inevitable de fer front a aquesta crisi davant la qual ens trobem. Aquest informe s'adreça principalment a governs locals i a altres agents culturals que intervenen a nivell local, però a la vegada creiem que pot tenir interès per a altres persones interessades en aquesta matèria, tant si tenen una vinculació molt directa o menys directa en l'àmbit cultural. I el que hem volgut, d'alguna manera, en aquest document és, en primer lloc, descriure de manera detallada i comprensible els vincles entre la cultura, el medi ambient i l'emergència climàtica, perquè som conscients que és un àmbit complex, és un àmbit que pot fer respecte, però alhora hi ha molta bibliografia, hi ha moltes referències i hem intentat doncs, sintetitzar algunes de les idees principals i fer que l'informe serveixi una mica d'introducció a aquestes qüestions. Hem volgut, en segon lloc, concretar aquestes relacions en pràctiques, projectes i polítiques concretes. És a dir, com passem de la reflexió genèrica a treball sobre el terreny de manera més concret. I ho hem volgut il·lustrar amb alguns projectes ja existents, perquè per bé que queda molt per fer, doncs també és veritat que ja hi ha molta gent, entitats, institucions que han anat treballant en aquest àmbit i que, per tant, ens ofereixen algunes experiències il·lustratives i que ens podrien inspirar. I en tercer lloc, l'informe, per acompanyar aquesta tipologia i aquesta posada en pràctica, el que també volia fer és definir eines, recomanacions i tipus de mesures que poden prendre els governs i altres agents culturals, cadascun en el seu àmbit, per tal de fer front a aquesta realitat. Aquest informe el podíem haver enfocat des de moltes perspectives i, per tant, hem hagut de fer algunes tries i adoptar alguns criteris que, d'alguna manera, són aquells que ens van semblar que eren més pertinents en aquest àmbit. Algunes d'aquestes tries són més explícites en el document, altres potser menys, i, per tant, també ens semblava important remarcar-ho aquí en aquesta presentació. Hem volgut
treballar molt en el que podríem dir una escala humana i sobretot centrar-nos en el terreny local, en el terreny de les ciutats, en el terreny dels pobles, dels barris, etc, etc. I per tant, a l'hora de seleccionar la informació, doncs ho hem fet molt pensant en qui treballa en aquests nivells i entendre que el que d'alguna manera també és important aquí és fomentar reflexions molt situades, molt adaptades a realitats i a contextos concrets. I alhora que diem això, també és evident, per la temàtica que tractem, que no podem oblidar la connexió amb el nivell global. Per recordar doncs, que allò que fem a nivell local té relació amb abordar problemàtiques globals i per també entendre que, com que la problemàtica es planteja de manera similar a diferents llocs, doncs també hi ha referències, exemples d'altres territoris que també ens podien ser útils. No? I, per tant, aquest equilibri entre el local i el global està molt present. Un tercer element, segurament implícit, és la necessitat de promoure una revisió de les polítiques culturals que incorpori alguns elements que tradicionalment n'han quedat fora o que no han tingut un paper molt sistemàtic en la manera com pensem les polítiques culturals. I això ho fem perquè doncs, necessitem aquesta mirada sistèmica, aquesta mirada més interconnectada amb elements del paisatge, amb elements de l'economia, del model econòmic, amb elements de la relació amb els materials, la relació amb el temps, etc, etc. Però també perquè estem plenament convençuts que és necessari mobilitzar les energies i el potencial de la cultura davant la crisi a la qual ens enfrontem. I parlar de manera interconnectada, tractar aquests temes generals, no implica oblidar el fet que hi ha elements molt específics del que és la vida cultural. I, per tant, l'informe fa èmfasi en el paper del patrimoni, en el paper de la creativitat, en el rol dels equipaments culturals, dels agents culturals, de les entitats, etc, etc. No? És a dir, que aquest també és un equilibri que hem intentat buscar. I, per últim, doncs l'informe no vol ser molt prescriptiu, però sí que vol oferir un cert ventall d'opcions, d'activitats, de mesures que cadascú hauria de veure com pot adaptar a la seva pròpia pràctica. No? I especialment després, doncs, quan expliquem una mica els continguts de l'informe, veureu que sobretot en la part final hem intentat doncs, oferir eines i oferir recomanacions que cadascú confiem que li puguin ser útils. Passaré ara la paraula al Herman Bachiron, amb qui doncs, hem treballat conjuntament mà a mà en l'elaboració d'aquest informe i el Herman ens introduirà més en el que són els continguts pròpiament de l'informe. Gràcies, Jordi. Hola, bon dia a tothom. De part meva també agrair al CERC i agrair també a totes les persones, organitzacions, institucions que han estat implicats en el desenvolupament de l'estudi, que ens han facilitat informació i que ens han donat temps, suport i disponibilitat al llarg de tots aquests mesos. Bé, continuant amb la presentació de l'estudi, passem ara a veure l'estructura de l'informe. Bàsicament, podem dir que està organitzada al voltant d'aquests quatre punts que veiem en la diapositiva. Un primer punt d'introducció, on s'explica primerament el context i els objectius específics de l'estudi. I seguidament hi ha un apartat on parlem de la metodologia que hem fet servir, la metodologia que la Laia Gargallo del CERC ja ha comentat breument, una metodologia que inclou una sèrie de fases diferents, l'assessorament amb un grup d'experts, la fase d'anàlisi bibliogràfica, les entrevistes amb iniciatives i agents claus que hem identificat en el territori i la fase final d'elaboració i redacció del text. Una segona part que veiem aquí de l'estructura té un caràcter més teòric. Diguéssim que aquí és on tenim apartats específics, com per exemple un apartat per esbrinar conceptes claus, com el concepte de desenvolupament sostenible o el de canvi climàtic o de crisi climàtica o d'emergència climàtica. Aquí, en aquest apartat, diguéssim, en aquest segon capítol, també s'analitzen els marcs, les normatives,
les orientacions que existeixen a nivell institucional, s'analitzen les implicacions de l'emergència climàtica per a la gestió i les polítiques culturals i s'analitza el paper dels agents artístics i dels seus processos creatius, entre d'altres temes. Un tercer capítol de l'estudi consisteix en un recull i una anàlisi d'experiències, d'exemples i d'iniciatives concretes, i aquí és on hem identificat 5 àmbits d'actuació que veurem una mica més en detall a continuació. El quart i últim capítol representa la part més pràctica de l'informe i és on s'ofereix, com deia en Jordi també, un conjunt de recomanacions i d'eines per afavorir el desenvolupament de polítiques, de programes i de projectes des de l'àmbit de la cultura que tinguin vinculació al medi ambient i a l'emergència climàtica. Podem passar doncs, a veure els àmbits d'actuació. Aquí tenim els 5 àmbits d'actuació que hem identificat a l'informe. Un primer àmbit sobre accions integrades entre patrimoni, territori i paisatge. Un segon enfocat a exploracions artístiques al voltant del territori i del clima. Un tercer centrat en educació ambiental, cultura i participació ciutadana. Un quart sobre adopció de criteris de sostenibilitat ambiental en equipaments, activitats i serveis culturals públics. I el cinquè i últim, estratègies municipals i transversalitat en relació amb l'emergència climàtica. Doncs ara anirem comentant breument cadascú d'ells. Doncs el primer, com deia, és el d'accions integrades entre patrimoni, territori i paisatge. Aquí diguem que es posa èmfasi sobretot en el concepte de superació de la divisió tradicional entre natura i cultura. I aquí, com en els altres àmbits, diguéssim, la nostra metodologia ha sigut la d'identificar unes línies d'accions i uns exemples il·lustratius. Com a línies d'acció, podem esmentar la posada en valor del coneixement i de les pràctiques tradicionals o, per exemple, l'ús dels espais naturals com a escenaris d'activitats culturals i com a via per afavorir alhora l'accés a la cultura i a la natura i permetre'n una descoberta diferent. I també aquí parlem, per exemple, del rol clau de les institucions del patrimoni, museus, ecomuseus i arxius, entre d'altres, que tenen un paper molt important tant en la conservació i transmissió del patrimoni com en la gestió de projectes i processos que el connecten amb el territori i el paisatge. Entre els exemples concrets analitzats en aquest àmbit tenim l'inventari del patrimoni cultural immaterial del Montseny, el Banc de Llavors del Vallès Oriental, iniciatives de custòdia del territori, etc. Doncs podem passar al segon àmbit. Un segon àmbit d'actuació és el que fa referència a les exploracions artístiques al voltant del territori i el clima. Aquí hem volgut subratllar com les mirades i els processos artístics dialoguen amb la natura i l'entorn i ens ajuden, ens poden ajudar a entendre els reptes climàtics, els reptes mediambientals, socials i econòmics als quals ens enfrontem i ens ajuden a mirar-los des d'altres perspectives. Entre els conceptes claus i les línies d'accions que hem analitzat aquí, podem esmentar l'art com a eina de revaloració del paisatge i del patrimoni cultural i natural, el fet de que l'art, a través de les seves recerques diferents i dels seus processos creatius, pot aportar una visió crítica en relació amb els reptes climàtics i mediambientals, tenint en compte també que l'art és una important eina de sensibilització, que comunica i dona visibilitat a problemàtiques complexes, com les que tenim en l'àmbit de la crisi climàtica.
Un altre enfocament que tenim en aquest àmbit ens indica que les pràctiques artístiques es despleguen també com a instrument de participació ciutadana. I alguns dels exemples i iniciatives que analitzem en aquest àmbit són el Festival Art i Gavarres, que s'organitza amb intervencions efímeres en el territori de les Gavarres, el Centre d'Art Contemporani i Sostenibilitat al Forn de la Calç, a Cassis, ubicat en el municipi de Calders, el Centre d'Art i Natura de Farrera, que es troba en un context d'alta muntanya, al cor dels Pirineus catalans, al Pallars Sobirà, o el grup de treball de les ecologies híbrides del Delta del Llobregat. Bé, el tercer àmbit està centrat en el tema de l'educació ambiental, la cultura i la participació ciutadana. Aquí fem primer un recorregut sobre el concepte d'educació ambiental, evidenciant com l'educació ambiental pot ser una eina fonamental davant de tots aquests reptes que comentaven i que ens posa l'emergència climàtica. Algunes de les reflexions que emergeixen en el context d'aquest àmbit se centren, per exemple, en entendre el rol dels equipaments i dels serveis culturals en l'educació ambiental. I aquí, per exemple, diem que la mateixa pràctica dels equipaments culturals, en la mesura que integri una reflexió mediambiental i la porti a terme, pot tenir funcions educatives. Per exemple, els mateixos discursos expositius, les polítiques de transport i mobilitat, els materials de construcció i de comunicació, l'eficiència energètica o la reflexió sobre els valors de la sostenibilitat, entre d'altres, tenen un impacte directe en la funció educativa d'un equipament cultural. Aquí també tornem a posar èmfasi en els elements participatius i en les necessàries col·laboracions entre agents culturals, educatius i mediambientals, i s'identifiquen iniciatives que afavoreixen l'intercanvi, la interacció i l'aprenentatge participatiu i interdisciplinari. Entre els exemples analitzats en aquest àmbit trobem el Museu de la Vida Rural de l'Espluga de Francolí, el Centre Mòdul de Contorn Urbano a l'Hospitalet, el programa Bibliolab a Granollers o l'Ateneu de Fabricació de la Fàbrica del Sol a Barcelona. Amb això torno a donar la paraula a en Jordi per continuar amb la resta d'àmbits d'actuació. Sí, gràcies, Germán. I doncs sí, per concloure la presentació de la tipologia de mesures, passem al quart bloc, que hem denominat adopció de criteris de sostenibilitat ambiental en equipaments, activitats i serveis culturals públics, i és allò que també sovint ens hi referim com a ambientalització dels processos. Segurament aquest és l'àmbit que té més similituds amb el que passa en altres àmbits de l'acció pública, perquè segurament els criteris i processos que podem aplicar a esdeveniments o activitats o a equipaments en l'àmbit cultural, en molts aspectes no són gaire diferents dels que podríem aplicar a equipaments esportius, a equipaments educatius o d'altra naturalesa. I això fa que segurament aquest també sigui l'àmbit on hi ha més guies, més pautes i més mecanismes de suport per intervenir. Pautes i mecanismes que ens se centren en doncs, avaluar i revisar les pràctiques en àmbits com el consum d'aigua i energia, els usos de materials, la prevenció i la gestió de residus, les pautes de mobilitat, etcètera, i que progressivament, en alguns casos, també es van incorporant com a criteris en la compra pública, i aquest doncs, també és un àmbit molt regulat i on hi ha directrius importants a diferents nivells institucionals, però també en alguns programes de subvencions i en altres ajuts. El que també és important entendre és que aquest procés d'ambientalització passa no només per transformar les pràctiques, sinó també per mobilitzar les persones i que, per tant, doncs, també s'ha d'acompanyar d'accions de formació i sensibilització adreçades a diferents nivells, pel personal de les administracions públiques, que pot estar o dels equipaments públics,
però també per altres agents culturals, si, per exemple, doncs, han de col·laborar amb equipaments, amb festivitats, amb activitats, o si, doncs, per tal de poder accedir a determinats programes de suport, han de complir determinats requisits, no? Per tant, aquesta dimensió humana també és important. Entre els exemples il·lustratius que esmentem en aquest àmbit, hi ha doncs, els mecanismes de suport de la Diputació de Barcelona a l'ambientalització d'equipaments i d'activitats culturals, o bé el fet que institucions com l'ISEC, l'Institut Català d'Empreses Culturals, han anat integrant progressivament la sostenibilitat ambiental a diferents nivells, tant en els programes de formació o d'assessorament i consultoria per a empreses, com en determinats criteris d'ajuts i en les seves pròpies pràctiques internes. I també el que recollim en aquest àmbit són diferents guies disponibles a internet que doncs, s'adrecen a diferents realitats, a diferents tipus d'activitats i que ja donen pautes molt concretes sobre com treballar en aquest àmbit. I el darrer àmbit d'actuació que hem definit és el que denominem estratègies municipals i transversalitat en relació amb l'emergència climàtica. I això és un treball més estructural, més polític, que segurament és un dels principals reptes al qual ens enfrontem en els propers anys o un dels principals àmbits on seria important que hi hagués progrés, no? En múltiples direccions. És a dir, però bàsicament la idea és de si realment ens creiem aquesta necessitat d'un abordatge sistèmic i interconnectat, doncs és important que això es reflecteixi tant en declaracions polítiques o en plans estratègics que explicitin la visió integrada entre cultura, medi ambient i desenvolupament sostenible, com doncs, bé, i que això doncs, també es tradueixi en la transformació dels valors i els comportaments, el rol dels agents i els espais i els equipaments culturals, etc, etc. Hi ha alguns exemples ja significatius en aquest àmbit, no? Pel que fa a les declaracions polítiques, doncs, per exemple, les declaracions d'emergència climàtica dels ajuntaments de Barcelona i el Prat de Llobregat són passes endavant molt significatives, documents que plantegen doncs, la necessitat d'una major interrelació entre diferents serveis municipals, la manera doncs, com des dels equipaments culturals es pot fer una programació que acompanyi el canvi de mentalitat i el canvi de comportaments necessari en el moment de l'emergència climàtica, la manera doncs, com en els programes d'ajuts es puguin incorporar criteris relacionats amb la responsabilitat ambiental, etc, etc. Però a més d'aquestes declaracions més macro, també detectem el potencial i la necessitat d'introduir aquesta reflexió en polítiques específiques i en els programes més concrets en àmbits com la renaturalització de les ciutats, la transició energètica, el suport a l'economia social i solidària. I en veiem alguns exemples a nivell municipal, però segurament aquí és on hi ha un camp de creixement important. I crec que per ara ho deixarem aquí. Senzillament, abans de tancar i abans de passar la paraula, us volíem invitar a tothom a consultar l'informe, a fer-vos el vostre i a extreure allò que sigui rellevant per cadascú. Veureu que hi hem volgut recollir moltes referències, moltes eines, recomanacions pràctiques que esperem que ajudin a millorar les pràctiques a cada àmbit. I dir també que entenem aquest informe com a part d'un procés. Deia abans que nosaltres ens hem beneficiat de molta gent que havia estat pensant i que havia estat treballant sobre aquests temes, tant a Catalunya com a molts altres llocs, i de la mateixa manera nosaltres esperem haver contribuït o contribuir a aquest procés. Però també és veritat que és una realitat molt, molt dinàmica. Vam acabar la redacció de l'informe fa uns mesos i segurament si la redactéssim ara incorporaríem noves referències, nous reptes i si el féssim d'aquí 6 mesos la realitat serà una altra. Per tant, doncs també creiem que més enllà de l'informe es tracta, i tornant al que deia abans la Laia, d'entendre que això forma part d'un procés que ha de seguir i que tant de bo doncs, cada cop hi siguem més. I ja està. Jo crec que per nostre ho deixem aquí. Deixo de compartir i després, si de cas, doncs, ja participarem en el debat. Gràcies.
Doncs moltíssimes gràcies. Seguim amb la jornada. Després de la fantàstica presentació que ens han fet el Jordi i l'Herman, segur que tots els que encara no havíeu mirat el document, l'estudi, us entren ganes de mirar-ho, perquè realment han fet una feina fantàstica de posar ordre, de recopilar, de donar idees, no?, i d'obrir moltes línies de treball. Escolteu, com comentava la Laia al principi, jo sóc la Blanca Martínez de Foix, la cap de l'Oficina Tècnica d'Educació i Promoció Ambiental. I el que farem ara, en aquesta segona part, és fer un petit diàleg per intentar aterrar una mica aquests conceptes que el Jordi i l'Herman han recollit en l'estudi. Per una banda, això ho farem parlant amb dues persones ja que, no?, que treballen molt en el seu dia a dia, dues persones que per nosaltres són un referent i a la que agraeixo enormement la seva participació i la seva voluntat. De seguida ens van dir que sí que estaven disposats a acompanyar-nos. Per una banda, tenim amb nosaltres la Gemma Carbó, això ja ho llegeixo. Ella és la directora del Museu de la Vida Rural i la coordinadora del programa Connexions de la Fundació Carulla. També és la presidenta de la Fundació InterArts per la Cooperació Cultural i el Desenvolupament Sostenible, així com impulsora de l'Associació Conarte Internacional per les Arts a l'Educació. Hola, Gemma, bon dia, benvinguda. Hola, què tal? I per una altra banda, tenim el Germán Llarena. Ell és biòleg de formació i doctor interuniversitari d'Educació Ambiental. Va fer la tesi sobre agroecologia escolar. Després d'una llarga trajectòria en diverses entitats ecologistes i del món del lleure i l'educació, actualment treballa com a educador ambiental a l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès, una activitat que compagina amb la de professor de l'assignatura Educació i Comunicació Ambiental a la carrera de Ciències Ambientals de la Universitat Autònoma. Amb ells dos aprofundirem en algun dels aspectes dels estudis. Sobretot, com que hi ha molts punts, intentarem aterrar amb els dos temes que ara també llançava el Jordi, aquesta necessitat de treballar de manera més transversal i cooperativa entre les diverses disciplines, no?, amb aquesta visió més sistèmica, per apropar els llenguatges, els objectius i les pràctiques ambientals i culturals. I com a educació ambiental, com a cap de l'oficina, evidentment també parlarem del paper de l'educació ambiental i el seu vincle amb la cultura. Abans de res, abans de començar el diàleg, mireu, avui entre els inscrits en aquesta jornada, no?, podem dir que encara que sigui de manera virtual, estem doncs això, gairebé un centenar de persones que més o menys tenim que el 60% dels inscrits sou persones que veniu, no?, de l'àmbit més cultural o educatiu i després la resta, el 40%, són persones que venim més de l'àmbit de la sostenibilitat, del medi ambient. Aleshores, aprofitant que tenim avui, no?, un bon quòrum, us volem llançar una pregunta. Aleshores, Enric, si us plau, si pots llançar la pregunta. Ara, les vostres pantalles, és una pregunta així, d'entrada, per recollir una mica, no? Si en els vostres ajuntaments i organitzacions teniu alguna línia de treball, algun projecte transversal entre ambdues àrees. Si podeu anar contestant. Deixarem aquí uns minutets. Bé, doncs mireu, ara que heu votat tots molt de pressa, fantàstic, moltíssimes gràcies. Comentar-vos ara, mentre es van recollint també acabem de fer aquestes votacions, comentar-vos que, com deia la Laia, entre el CERC i la Gerència de Serveis de Medi Ambient, no?, per donar exemple, volem començar, no?, a iniciar alguna línia de treball més conjunt, més enllà de la col·laboració amb aquest estudi. I us hem posat ara també, Enric, quan puguis, posarem una petita enquesta al xat, és una breu enquesta, és anònima i ens anirà molt bé per trobar això, algun punt de treball en comú. Ara les votacions ja s'han alentit i mireu, bàsicament el resultat de l'enquesta és extremadament paritari. Podríem dir que un 40% dels que esteu aquí sí que d'alguna manera col·laboreu de manera ja transversal. Per tant, felicitats. Sou un exemple. Ompliu, si us plau, perdoneu, l'enquesta, perquè ens agradarà saber molt el que esteu ja treballant. Un 25% ens diu que no i un 34% ens diu que de manera puntual. Per tant, aquesta enquesta recull una mica també el que detectaven el Germán i el Jordi, que hi ha gent que ja està fent moltes coses, que potser les hem de donar a conèixer, però que molts encara tenim molt camp per treballar. Doncs moltes gràcies, si la podeu anar contestant. Doncs ara ja no m'allargo més.
comencem a veure el que dèiem, eh? Davant de l'actual situació que tenim d'emergència climàtica i de pèrdua de biodiversitat, l'estudi ens ha deixat molt clar que tenim aquest repte comú, no? I que tots som part d'aquesta solució, que tots podem aportar moltes coses. També és cert que cadascú ha d'assumir les seves responsabilitats que li toquen i actuar en conseqüència, intentant influir allà on podem. Aleshores, per començar, Gemma, com a directora d'aquest equipament cultural de referència i també com a presidenta d'aquestes organitzacions on participes, quin creus que és el paper que podeu jugar des d'aquest món, eh? Des de la gestió més cultural d'equipaments? Doncs el que comentaven una mica el Germán i el Jordi, no? És a dir, crec que des dels espais culturals hem d'assumir, sobretot que som els llenguatges a través dels quals estem creant relats, relats que parlen de valors, de prioritats, de maneres de viure, i ho estem fent des de les arts contemporànies i ho estem fent també des de la memòria, no? Des d'aquesta gestió d'un coneixement que és el que fem als museus, als arxius, a les biblioteques i qualsevol espai patrimonial, no? La suma d'aquestes dues coses, del coneixement acumulat més la innovació i la creativitat contemporània, el que fan és produir els relats que ens ajuden a configurar el futur, no? I entendre una mica el present. Cada vegada més estem veient, no? Com els museus, com els espectacles artístics, com les arts parlen d'aquesta emergència climàtica i ho fan d'una manera que garanteix el gaudi estètic i intel·lectual, que moltes vegades és allò que ens ajuda a connectar emocionalment, no? Amb les coses. I jo recordo quan vam estar treballant l'exposició sobre el foc amb la gent de Fundació Pau Costa, que ells ens deien: ostres, que bé haver-ho pogut explicar així, perquè és la manera de que s'entengui, però a més impacti, no? Sobre la gent i passi pel cos i passi per aquestes capacitats que tenim les arts i la cultura de generar emocions, no? Jo ho entenc sempre això com a una tasca educativa i penso que la clau és treballar tot això en aliança amb el món educatiu i sobretot amb el món del medi ambient, que són qui tenen el coneixement i l'experiència d'aquesta educació ambiental. Perfecte. Després aprofundirem una mica més en aquests vincles, però ara això, Germán, tu, des del teu punt de vista, d'una persona que treballa en el món de l'educació ambiental des de l'àmbit municipal, què creus que podem aportar? Bé, bon dia. Perdoneu. Nosaltres, des del sector de l'educació ambiental, que segurament estem aquí molta gent del sector d'educació ambiental català, perquè som poqueta gent, relativament, comparat amb el món de del medi ambient i, a més, amb, al costat de tot el món de la cultura. Nosaltres ens toca... Nosaltres no tenim assegurat a l'escola el camp, o sigui, no, depèn molt de l'impuls que fem. És un impuls constant, no? L'educació ambiental ha d'estar impulsant sempre, en cada moment, la gent de l'educació ambiental hem d'estar impulsant l'educació ambiental perquè no és segur que estigui assegurat i a més els pressupostos són baixos i per tant el que ens toca és enxarxar sobretot. O sigui, estem impulsant sobretot que hi hagi gent que connecti una amb l'altra perquè hi hagi discursos, per exemple, la pagesia, que arribi a l'escola. Però com es fa això? S'ha de treballar amb la gent perquè arribin, no? S'han de crear maneres de fer-ho, etcètera, no? Tothom té el cap, molts exemples segurament, no? Nosaltres és aquest el paper, diguéssim, que tenim, no? Per la situació en la que tenim, en la que vivim o en la que treballem i perquè hem de comptar amb tothom. I llavors també tenim una necessitat que és impulsar, que és fer una reorientació dels discursos també, no? O sigui que el discurs ambiental és divers, no és un únic discurs, hi ha diferents mirades i nosaltres hem d'estar sempre reflexionant sobre quina és la mirada que estem afavorint i cap a on hauríem d'anar, no? De fet, l'últim currículum que està arribant, que està acabant de construir, el català, però que ja ve amb una part espanyola important, comença a mirar cap a termes que són ecosocials i que aquí hi ha discursos, per exemple, la sostenibilitat, el desenvolupament sostenible, es pot associar molt fàcilment a un discurs més mainstream, més capitalista, diguéssim, i en canvi hi ha mirades que són alternatives. Jo crec que aquí
hem d'apostar per això, hem d'ajudar a aquesta reorientació del discurs. Escoltant-vos, els dos heu utilitzat la mateixa paraula, no? Que és la paraula vincles, no? Lligar, no? Aprofundir amb el tema de com ens vinculem, com treballem més conjuntament. Aleshores, perdoneu que hi torni, però Gemma, quin valor afegit pot tenir, no? La gestió cultural a l'hora d'abordar la sostenibilitat? Ho has començat a explicar, però m'agradaria que aprofundissis una miqueta més. Doncs jo crec que el que ens permet el concepte de sostenibilitat, que a vegades pot semblar que torna a ser un concepte d'aquests que està de moda i que és una nova manera de parlar d'allò que ja feia molts anys que parlàvem, que era l'educació ambiental, no? Però d'una manera més integral. Penso que el que ens aporta és la possibilitat d'entendre que aquesta interacció o aquesta interconnexió, aquests vincles, ara sí que ja no poden allargar-se més en la seva gestió, no? Havíem parlat molt de la transversalitat i els que em coneixeu sabeu que en la transversalitat en educació és un dels temes que jo sempre havia anat insistint moltíssim, però penso que el que ens dona la idea de sostenibilitat és el perquè de tot plegat, no? És a dir, el repte és tan global i alhora tan concret i tan local i tan de cada una de nosaltres que, i és tan urgent que ara sí que necessitem sumar, aliar-nos i treballar plegats perquè els recursos cada vegada són menys i les necessitats cada vegada són més. I són necessitats molt complexes. Edgar Morin ja parlava de la necessitat d'ensenyar aquesta complexitat de fa molts anys en el seu informe a la UNESCO i ara ja és que està sobre la taula. Cap dels problemes que tenim es resoldrà únicament des d'una sola perspectiva o des d'una sola mirada. Jo crec que fins i tot ha caigut el mite romàntic de que la tecnologia ens pot salvar de tot. No és així. I en el fons el que necessitem per afrontar els reptes de la sostenibilitat és un canvi cultural. I aquest canvi cultural passa per plantejar una nova relació de les persones entre nosaltres, però sobretot de les persones amb la natura i amb el medi ambient, no? I si això no ens sumem energies per fer-ho, la realitat ens està demostrant que ja anem molt tard i que ja estem tardant. I per tant, és impossible ara ja sí fer coses que no vagin orientades de veritat a fer front a aquests reptes, no? Entre els quals està la pau. I avui tenim un exemple claríssim i sostenibilitat també és pau. Qualsevol dels ODS, qualsevol dels elements de la sostenibilitat està totalment interconnectat un amb l'altre i no es pot abordar cap d'ells sense abordar els altres. Llavors, o ara ho aprenem a fer o ja potser no ens quedarà massa temps. Escoltant-te, nosaltres, no? en el món de l'educació ambiental, nosaltres parlem molt d'aquesta necessitat de fer aquest canvi cultural, no? I parlem també amb una certa recança, a vegades, no? La paraula sostenibilitat, depèn de quin context, no? Tot és sostenible i no és cert, no? Per tant, nosaltres parlem de que és necessari fer aquest canvi cultural i parlem de la cultura de la sostenibilitat, no? Entenent que cal un canvi de valors i de pràctiques, no? On valors com la coherència o el respecte o la solidaritat, no? El que deies de la pau, la cooperació, la senzillesa, no? Ens permetin impulsar polítiques que en el fons posen les persones al centre i sobretot que som també molt conscients dels límits que té el planeta on vivim, de l'escassetat de recursos i el que comentava el Germán, no? De l'impacte que té el nostre model econòmic, no? Amb el capitalisme, que bàsicament, no? Basat en la riquesa i en l'esgotament d'aquests recursos, no? Aleshores, Germán, si em pots ajudar una mica a desenvolupar una mica més aquesta idea, tu com creus que podem portar la cultura de la sostenibilitat a la pràctica? Bueno, l'educació ambiental catalana, com a mínim, que és la que coneixem més, està sempre com obsessionada amb la participació de l'alumne, no? Això és quan estem en àmbit escolar. I aquesta participació, que és com una mena de sana obsessió, doncs és que l'acció, que l'educació per l'acció tingui de protagonista l'alumne i de manera que
que quedi, o sigui, que entrem tothom a entendre que el món l'hem de construir tot entre nosaltres. O sigui, que tot el que construïm, que no podem estar esperant que ens arribin les coses, les hem de fer entre tothom. No? I això és una cultura, no? La cultura de l'autonomia. És una cultura d'autonomia col·lectiva, no individualista, no? Sinó col·lectiva. I això és oposar-se a una altra cultura. I l'altra cultura és la cultura que està promoguda pel sistema socioeconòmic que tenim, que és molt potent generador de cultura, és el gran generador de cultura. Tenim una cultura clarament capitalista, en el sentit en què sempre donem per bo, pues, o anem a buscar que ens arribi del cel del mercat o del cel de l'estat, doncs ens arribin la felicitat, la feina, els aliments, els valors, no? I realment els hem de construir nosaltres, ens hem de crear aquesta cultura de que això ho hem de construir entre nosaltres. I els límits que tenim, hem de saber viure amb el que tenim, hem de saber entendre quins són els límits que tenim i no hem d'esperar, doncs això, com deia la Gemma, que la tecnologia ens salvava de tot, que és com una cosa externa, no? Aquesta cultura que sacralitza l'expert, el discurs de l'expertesa del bueno, diguéssim que de gent que ens ajuda a fer la vida o que ens diu com ha de ser la vida, no? La cultura del capitalisme aquesta que aquí a Catalunya es tradueix amb l'impuls a la digitalització, als grans ports, a l'aeroport, als jocs d'hivern. Totes aquestes qüestions, en el fons, el creixement econòmic sempre està al darrere. No? Sempre necessitem el creixement econòmic. Sempre és allò que ens traurà de la nostra situació, com si estiguéssim en la misèria. I la construcció d'una cultura de participació, de que tot ens hem de fer, ens hem d'alimentar entre nosaltres, ens hem de cuidar entre nosaltres. No? A més, els homes estem també, que sabem que les dones ens fan una part de la feina important, no? La cura de tothom ens la fan les dones. I els consumidors i consumidores occidentals sabem que els treballadors i treballadores xinesos ens fan la producció. O sigui que vivim molt d'esquenes a la producció d'aquest món. No? I això és la cultura que crec jo que podem posar. Ens podríeu posar algun exemple, alguna bona pràctica que creieu que sigui interessant de compartir en aquest aspecte? Mira, justament en el museu ara inaugurem una exposició que parla d'això, de bones pràctiques, i jo soc també optimista, tot i que reconec la complexitat de la situació i la gravetat, però penso que justament en els entorns rurals estan succeint coses molt interessants que treballen des de tots aquests eixos dels que feien referència al Jordi i al Germán. Eh? Aquesta connexió o aquesta idea de paisatge cultural, és a dir, d'entendre que agricultura i cultura no són coses diferents, sinó que van absolutament interconnectades, d'entendre també que les arts i la creació són un aliat i d'entendre aquesta necessitat de parlar de sostenibilitat i d'aplicar-se a la sostenibilitat. No? Hi ha moltíssims exemples de projectes, per exemple, cooperatius, de gent jove que ha decidit retornar a la vida dels pobles i que està recuperant antics oficis, eh? La cistelleria, la fusta, però d'una manera molt sistèmica i molt orgànica, perquè recuperar aquests oficis pot voler dir des de recuperar determinats conreus que feien possible, com el cànyam, el fet de que després aquestes plantes poguessin fer cistells, i com a través de la mirada també artística i creativa més contemporània aquests cistells ja no tenen només una funció molt pràctica, sinó que a més estèticament doncs, permeten gaudir o plantejar coses molt innovadores i molt interessants. No? I com aquests n'hi ha molts. Jo sí que convido justament en aquests moments en què tots els contextos ens estan parlant en clau negativa a fer que des de la cultura i des del medi ambient donem la volta a això, perquè la por i el nihilisme anul·len la capacitat d'actuació i de reivindicar justament el visibilitzar les moltes petites revolucions que s'estan donant arreu. És el, Gemma, nosaltres això també li diem a vegades generar escenaris d'esperança, no? Perquè si no, dius, ja no puc fer res, ja, no, ja està, no? Em bloquejo, no? Pues, ostres, encara que siguem molt conscients de que la situació és complexa, això, generar que la gent no continuï actuant. I tu, perdona, Germán, que
que et volia preguntar. Tu podries destacar algun projecte, alguna bona pràctica en aquest sentit? No, estic molt d'acord amb el tema de l'economia social i solidària, que és com una grandíssima bona notícia, no? Que està esclatant per tot arreu i que hi ha mil iniciatives de cooperatives de tot tipus, no només de treball, que també, sinó de serveis, d'habitatge i de... I això és, quan t'hi apropes, en aquestes moltes iniciatives que s'estan donant, doncs t'adones que la gent està posant aquí en pràctica tot això. O sigui, que realment no és simplement una manera més subvencionada o X de tenir una empresa. No, és realment un intent de portar a la pràctica això. L'agroecologia és tot un món enorme que està, com tu deies, no, Gemma, que està donant peu a que molta gent que és urbana doncs torni a la terra i es reinventi a si mateixa, i molta gent jove. Ja no podem dir que la pagesia sigui gent gran, sinó que realment la pagesia, segons com, és més gent jove, no? I en això, per sort, també tenim exemples aquí al voltant de l'àrea metropolitana, no només més endins, no? sinó el parc de Collserola, amb la seva transició agroecològica, està impulsant també exemples d'aquests que són interessants. També, per exemple, hi ha alguna escola que he pogut veure que amb el treball per projectes, diguéssim, es pren molt en sèrio el fet de que és l'alumne qui construeix el seu coneixement i que, per tant, van treballant en un projecte determinat, i l'art els hi permet sempre anar expressant tot allò que van fent. I gràcies a això, com que l'art no només aporta una manera de comunicar, sinó que a més aporta ales a poder entrar dins del tema que estan treballant i crear, no?, tota la creativitat que va associada. I és un molt bon exemple també de... Bueno, no és només una escola, jo he vist de prop una, però hi ha diverses escoles que estan treballant en aquesta clau. I si no fos per aquest ús de l'art intensiu, no seria tan fàcil pels alumnes entrar de veritat en la construcció activa, no?, de tot aquest coneixement. Perfecte, moltes gràcies. Per acabar aquest diàleg, no? Sí que hi ha molts projectes, sí que hi ha iniciatives, però també és cert que hi ha dificultats. Aleshores, sí que aquesta última pregunta us voldria demanar, no? Gemma, quines dificultats, quines barreres us trobeu com a gestors d'equipaments culturals? I després tu i a Germán igual, no? Quines dificultats et trobes, doncs, des del món de l'educació ambiental municipal? Sí, bé, més que una dificultat, és una tasca que cal anar fent, que és justament trobar les paraules que ens permetin entendre'ns, no? Perquè seguim venint encara de discursos molt separats i seguim trobant-nos amb unes administracions públiques que encara funcionen amb compartiments molt separats. I la gent, tots estem acostumats a que una cosa és el medi ambient i l'altra és l'educació i l'altra és la cultura i l'altra les arts. I llavors, jo crec que més que dificultat és un esforç molt constant de fer el que estem fent ara aquí, no? De dir, escolta, seiem-nos i parlem i trobem les paraules compartides, no?, d'això. Perquè això és el més important. Aquest temps necessari per conèixer-nos els uns als altres des dels nostres àmbits de treball, des de les nostres experiències, i poder fer això que estem fent ara amb el Germán, de dir, ostres, clar, és que és importantíssim la tasca que heu fet d'educació ambiental a Catalunya i tota l'experiència acumulada que porteu, no? Clar, per trobar-nos cal temps i saber-nos escoltar els uns als altres, no? Sí, no? Cal xarxa, cal treballar en xarxa, que això és molt, molt important, estic totalment d'acord. Dificultats també tenim els discursos que tenim, que són molt forts, són molt hegemònics, i llavors també és difícil a vegades. Nosaltres a vegades ens riem perquè fem un esforç molt gran en intentar treballar des d'altres punts de vista, i al final el resultat és el mateix, per no sortir el discurs de sempre. Bé, ens prenem amb humor, però amb preocupació també. I recursos, evidentment, no? Perquè també som un sector petit, el de l'educació ambiental, que per això està bé. Sempre també ens diem que, en el fons, gràcies a que som un sector petit, som més feliços i podem aportar més, no? Som més creatius.
Però bueno, és veritat que l'educació ambiental necessitaria més recursos, segurament aliança amb altres sectors, però necessitaria molt més recursos. Fantàstic, doncs quedem-nos amb tot això que heu dit, del vocabulari, dels espais compartits, de temps per poder dedicar, de recursos per poder tenir també més temps per poder fer aquesta xarxa i aquest treball tan necessari. En aquesta última part ja de la presentació de la jornada s'afegiran, no? Ara afegirem aquí a la pantalla doncs a la companya del CERC, a la Marga Julià, que ens moderarà perquè Déu-n'hi-do, esteu fent bastantes intervencions al xat, per tant, també demanarem, no, al Jordi i a l'Herman que s'afegeixin per poder donar resposta a les preguntes que esteu plantejant des del xat. Marga, quan vulguis. Val. Doncs, hola a tothom, jo sóc la Marga, que porto el programa d'estudis del xat, del CERC, i he estat amb el Jordi i l'Herman aquests últims mesos acompanyant-los en aquest treball. Però, de fet, com bé us han dit al principi, ells i la Laia no hem estat ben bé sols, sinó que en aquest treball ha participat un bon munt de gent com a experts assessors i també a través d'entrevistes. I sé que alguns d'ells estan avui aquí i pensem que potser podrien llançar a ells ara alguna pregunta com per obrir el gel d'aquest espai de debat que volíem fer ara al final. I a part d'ells, si algú de vosaltres, qualsevol altre, vol participar o vol fer alguna pregunta, podeu fer-ho ja sigui a través del xat, com de fet alguns de vosaltres esteu fent, preguntes o observacions, o si no, aixecant la mà aquesta que ens permet el Zoom, té així com una maneta molt simpàtica que podem aixecar. Si algú vol intervenir, que aixequi la mà i li donaríem la paraula i us respondria a qualsevol dels, bueno, el que se sentís més al·ludit, dels que veieu aquí en pantalla. Així que endavant. Bueno, sembla que ningú s'atreveix a trencar el gel. Això dels espais digitals costa. Sí. Ah, mira, l'Helena del Pozo. Hola. Vol dir alguna cosa? Endavant, Helena. Hola. Res, jo ho he escrit en el xat i em sembla que una de les dificultats és l'estructura de funcionament de les administracions locals, que està tot molt compartimentat i es treballa molt poc transversalment. Jo simplement crec que de forma periòdica seure a compartir experiències i projectes amb els meus companys de cultura ja donaria peu segur a compartir. Simplement això, que amb la nostra manera de treballar també implícitament ja suposa una dificultat. I també en el xat he escrit que com a exemple hi ha aquesta altra iniciativa de mapes sonors que fan Barcelona o, bueno, nosaltres també hem fet una petita cosa amb la Fundació Fonos i, bueno, també és una manera molt bonica d'apropar-se al nostre entorn, d'analitzar què passa, treballant el sentit de l'oïda, no? I no només es tracta de gravar els sons naturals, sinó també tots els del nostre entorn i generar un patrimoni cultural, que, per exemple, hi ha una pàgina web que es diu Free Sound, que és superxula, que és col·laborativa i allà es pengen sons de tot i de tot el món. I, per exemple, vull dir que és un espai que dona peu a treballs, jo crec, no? Tant culturals com ambientals, perquè tens sons absolutament molt diversos. Res més. Gràcies. Cert, i artístics. Jo sé de molts artistes o alguns artistes que tiren d'aquest banc de sons per fer les seves coses. No sé si algú més vol dir alguna cosa. Sé que com a mínim l'Anna Villagordo, la Laia Sanahuja estan aquí. Mira, Àngel Mestres. Endavant, Àngel. Hola. Una és que estem de festa, per tant, el que diré ara semblarà que posi aigua al vi. I no, al contrari, estem encantats de... No? Però clar, nosaltres el document, quan l'hem estat treballant amb en Jordi, amb l'Herman, amb el Tomàs, amb la Mariana, amb l'equip del CERC, etcètera. Inclús la gent que va rebre i que ens va ajudar tant, que és aquest grup d'experts que va... Llavors, quan reveia el document, ho dic per allò, no, s'assustava. És a dir, s'assustava en el sentit del volum, no? De dir, ostres, d'allò, no? Aquesta era una primera reacció, però tant jo demanaria que aquest umbral de dir, ei, el superéssiu, perquè després la lectura de tothom ha sigut, i no ho dic
en primera persona, sinó que la lectura ha sigut: ei, què divulgatiu és el que s'explica aquí? I, per tant, això fa que tingui un valor que a vegades passa, no? Que fem una mica com els adolescents, no? Que veiem un llibre i diem, ostres, a veure què... No? No, aquí passa tot el contrari. Això és un primer element i em sembla que és important remarcar-lo, la capacitat divulgativa. El que passa és que té dues capes més. Jo crec que si mireu la part de bibliografia, aleshores allà torna a tenir una profunditat enorme aquest treball. Jo crec que la feina que s'ha fet des de l'Hermann i des del Jordi ha sigut una feina de recerca brutal, i les aportacions de tots els experts que hem participat, jo crec que això ha ajudat a portar-hi... És a dir, que si voleu tirar més, tirarà més. I després faig un altre element, que lligat una mica amb això que ha sortit ara últimament, que han dit l'Hernán, la Gemma i l'Helena del Prat, no? De dir, faig un últim element que és... Clar, quan abordem aquest tema del medi ambient, la sensació és que realment llegeixes el document i veus que has de fer tantes coses en el teu projecte, tantes coses en el teu museu, tantes coses en allò, que la sensació és, el primer serà el primer, el segon serà el segon i el tercer serà el tercer. I, per tant, és un document que és una fulla de ruta, que és una declaració d'intencions, que és una visió calidoscòpica on, d'alguna manera, cada organització s'haurà de fer seva per aplicar aquest any això, l'any que ve això, l'any que ve, perquè és un procés. I inclús un procés que no podem renunciar-hi perquè, com diu el títol, estem en emergència climàtica. No? I, per tant, em sembla important aquest tema. Un, no assustar-se davant del document. Dos, el document és profundament divulgatiu. Tres, hi ha informació com per fer... Jo crec que seria una pretesis doctoral, ho dic sincerament, val? I quatre, que cada organització, quan s'ho repensi, no s'ha de fer tot demà, no s'ha de fer tot demà, però hem d'anar ràpid perquè estem en emergència climàtica, no? Semblava bé fer aquest matís que, evidentment, ajuda a poder-lo afrontar amb més ganes el document, no? Gràcies, Àngel. Jo afegiria un cinquè punt, que és que tenim un pòster, que és una versió sintètica de les conclusions del document. El pòster, si veieu la versió en paper, és una mena de cosa així allargada, però també està penjat al PDF al web del CERC. Teniu en el CERC, en el chat, la referència. Vull dir que, pels que siguem més mandrosos, com jo, també tenim aquesta visió més sintètica de conclusions i recomanacions que penso que donen una molt bona idea de les línies d'accions que es proposen al document, tant pel que fa a l'anàlisi com pel que fa a la cosa més executiva. No sé si hi ha alguna altra intervenció. Jo no veig més mans aixecades, tampoc veig que pregunta pel xat. Hola? No. Hola? És que no sé posar la mà, aquella. Vale, endavant. Però no la trobo. No, bueno, volia fer una intervenció molt breu, senzillament encantada d'haver format part d'aquest Consell Assessor. La veritat és que em queda molt lluny el treball que vam fer i la discussió en el seu moment va ser superinteressant. Jo li he comentat a la Marga, de fet, en privat, amb alguns altres hem parlat en privat, que això, no? Que jo des del món de més de la divulgació, no? De que això ara pugui ajudar a tant equipaments com a organitzacions, com a entitats, a posar-se a fer coses, no? Jo sempre sóc molt d'aterrar, no? De valellar això com ho, no? Com fem que passin coses, no? Que això ajudi a la gent i, com ha dit el company ara, que cadascú ho pugui adaptar i sàpiga fer-ho, no? Perquè no crec que tothom sàpiga adaptar segons quins elements d'aquest estudi, no? Jo crec que és un punt de partida brutal, que a més posa sobre la taula un tema que jo crec que, us ho dic com a experiència, com a consultora en temes de medi ambient des de fa més de 15 anys, doncs que cultura i medi ambient fins ara, sincerament, s'havien creuat molt poc. Llavors, això és una bona notícia, que hi hagi, que s'hagi fet aquest estudi a partir del qual es poden nodrir molts altres estudis i moltes accions, no? I, per tant, en aquest sentit, supercontenta de formar part. Sí que trobo, soc de les mandroses, tot i que jo soc de fer documents, no? Però soc de les mandroses, perquè normalment sempre faig documents molt divulgatius, amb tres nivells de lectura,
de manera que cadascú pugui agafar, no?, la part de lectura que vulgui, però que tothom s'endugui alguna cosa, no?, d'allà, i tothom sàpiga per on començar a treballar. Que jo crec que a més enllà del pòster, que això m'ha apuntat com per mirar-ho, perquè la veritat és que no l'he vist, el CERC, me'l baixaré i el miraré, però jo crec que s'ha de, també d'aprofitar que ara tenim un munt de documentació i d'informació de no deixar-ho aquí, no? És a dir, aquest estudi ha de ser el principi de poder fer materials que arribin a totes aquestes equipaments d'entitats i que realment puguin passar a l'acció, no? Perquè al final tot això el que ens interessa és que passin coses, no? També, és a dir, estem en el món de les idees i en el món de la recerca, i és superimportant començar per aquí, perquè si no l'acció sense tota aquesta part és purament fum, diguem. Però ara que ja tenim aquesta part, s'ha de treballar, no?, perquè això pugui passar, no? I és en l'execució i en quan es baixen les coses a tocar terra, diguem, on ens trobem els entrebancs, les dificultats també, no? I llavors, bueno, aquí senzillament que jo aquest estudi el tinc a la tauleta de nit, allò per mirar-me el de nou sencer i poder passar-li a tota aquella gent amb la que treballo, o a possibles clients o gent que em passa, és a dir, també cal fer córrer, no? És a dir, aquí hi havia 90 persones, ara són 75, és a dir, només això ja té un potencial de difusió important. Però, bueno, com deia el company abans i tal, és a dir, és una pretesis, i quanta gent es llegeix una pretesis, no? Per tant, siguem realistes, no? Llavors, ara d'aquí, pues, com es poden fer com paquets, no?, d'informació, com es pot treballar això per fer-ho arribar, bueno, pues, jo sempre soc de molt guai, però ara com fem que això tiri endavant i una petita companyia de teatre sàpiga què ha de fer amb això, o un museu, o, no? I no se senti una mica com, vale, però i ara què? Llavors, sé que estem en el món de les idees, però jo sempre marco el com avancem, no?, a partir d'aquí. Crec que és important dir que és el punt de partida i que com a punt de partida és el millor que podríem tenir. Ja està, no volia dir res més. Gràcies. Perfecte. Tenim una paraula més de la Fabiola de l'Ajuntament de Vic i després la Laia Gargalló del CERC també ha aixecat la mà. Sí, que Fabiola, endavant. Hola, bon dia. Jo estic aquí també com a Ajuntament de Vic Educació Ambiental. Estem treballant en xarxa amb el Germán i amb CES Catalunya. I per altra banda, també jo soc tècnica de participació. Jo trobo que aquí cultura, medi ambient, però la participació de la ciutadania és superimportant, no? Sobretot amb aquests temes. La ciutadania, l'administració, tenim aquesta visió compartimentada i que hem d'anar veient com podem col·laborar amb els altres, però que a nivell intern costa molt treballar tot això. Per exemple, des de participació som una mica l'eina dels diferents departaments amb els diferents processos i som els que veiem com encaixem una cosa amb l'altra, no? I uns sense els altres no podem treballar. I per tant, jo crec que no he vist l'estudi, tinc moltes ganes de veure'l, però sí que és molt important això, que la ciutadania, nosaltres treballem per la ciutadania té aquesta visió global i nosaltres la tenim compartimentada, i que des de l'administració penso que tenim aquesta obligació de donar resposta al que ens demana la ciutadania, que és aquesta visió més global, no? Si anem com a cultura, si anem com a medi ambient, si anem com a participació, no ens en sortirem. En canvi, si anem conjuntament, és com implicant-hi a la ciutadania perquè siguin, com deia en Germán, això, siguin uns agents actius de les accions que es facin, jo crec que és la manera que, perquè estem en una crisi climàtica i estem tots esperant aviam què passa. No? És la primera vegada que hi ha una crisi que tothom està esperant aviam què passa, no? I que les accions costa molt de tirar-les endavant i que som uns pocs que intentem fer veure amb els altres que estem en una emergència, no? De que ens estem carregant nosaltres mateixos. Això, i moltes felicitats, tinc moltes ganes de veure aquest estudi. Gràcies. Gràcies, Fabiola.
Laia, endavant. Després l'Anna Villagorda també vol tornar a parlar i no sé si hi ha alguna altra paraula. Laia? Sí, no, jo era una mica per respondre una mica a aquesta petició que feia l'Anna i que potser l'Àngel també al principi, per superar aquesta mena de por a llegir pretesis de doctorals. Primer, jo rebaixaria la por aquesta dient no, hem aconseguit un document que es fa amable de llegir, no us espanteu, més enllà del pòster us animo a que us descarregueu el PDF o que ens sol·liciteu una versió paper, que a vegades també és més còmode de llegir en paper. Però sí, Anna, que tenim previst, o sigui, abans al principi jo us deia que el mes de maig farem un curs adreçat als tècnics municipals, que és a qui adrecem normalment la formació des del CERC, per anar desglossant aquestes eines, aquestes idees, aquestes pràctiques, i poder aprofundir més enllà de la horeta que avui ens hem trobat en els continguts del treball, i seguim fent bullir l'olla per trobar spin-offs, com si diguéssim, no? De tot això. Hem aconseguit començar a treballar amb els companys de l'altra banda també, i per tant tenim un compromís de seguir amb aquesta via i aterrar-ho, sobretot, perquè és veritat que si no les idees estan molt bé, ens congratulem tots molt de les bones intencions que tenim, però el que cal és que després es materialitzin en accions concretes. I dir també, Fabiola, que jo crec que l'àmbit de la cultura, justament, una de les coses que pot aportar amb tot aquest tema és el treball en comunitat. La cultura treballa amb els públics, treballa desenvolupant comunitat, i per tant serà també una de les aportacions que podrem fer en aquesta lluita. Mentrestant, bueno, aneu seguint el xat, que hi ha moltes coses, i no ens allarguem més, no, Blanca, si vols. L'Anna volia dir una última cosa curteta, sí, jo crec que després ja tancaríem, perquè ja passem un quart d'hora de l'hora prevista, gairebé, 10 minuts. Val? Vale, sí, és molt breu per les intervencions que hi ha hagut abans. Només, com a marc, dir que estem en, o sigui, que el repte, més enllà de l'emergència climàtica, és que a nivell de divulgació i d'educació, i de participació, és que hem canviat el llenguatge superràpid. És a dir, considerem que hem parlat de, a nivell ambiental, hem passat de parlar de càpsules, és a dir, de vectors ambientals, això ho fèiem fins fa res, parlàvem de residus, d'energia, d'aigua, tot separat, no? És a dir, això puja, això baixa, el consum d'energia, tal, la gent tenia aquest llenguatge al cap, llavors arriba el canvi climàtic, encara no l'associem a cap vector, però de sobte passem a emergència climàtica i ara el clima és com el vector que ho vehicula tot i que a més incorpora salut i que a més incorpora educació i que a més incorpora un munt de coses, no? Llavors, siguem conscients que la gent necessita un temps per gestionar tot això i que aquí estem parlant de residus, però que molta gent encara no entén la relació entre com els residus afecten el canvi climàtic. És a dir, que encara tenim molts reptes d'entendre el que hi ha darrere de tot aquest discurs, no? Perquè la gent al final incorpora, però no l'entén, no? No entén com allò... I per més important això. Jo ho entenc, vosaltres molts que estem aquí ho entenem, i llavors és com que de seguida passem a la següent pàgina, no? I diem, sí, clar, però hem d'entendre que hem de continuar treballant des del món de l'educació ambiental perquè realment aquest marc d'emergència climàtica ens ajudi per primer cop a la història a lligar tots els vectors ambientals i a tenir una visió ecosistèmica, no? Que no la tenim mai, no? De lligar-ho tot, de que tot està relacionat, i trencar amb aquesta idea que ens costa tant, no? D'analitzar les coses per separat perquè és més fàcil, no? Però és que són complexes i les coses complexes s'han d'analitzar de manera complexa, no? Llavors és un tema d'educació ambiental també en paral·lel. I llavors ara arriba el món de la cultura, no? Que encara és un pas més i que trobo que la cultura ens pot ajudar en dos sentits. Primer, a millorar la seva pròpia activitat, que és el que s'ha plantejat també a l'estudi, però sobretot com a medi d'educació i de comunicació, no? Que jo crec que fins ara doncs, potser no ha tingut tant aquest paper i o si l'ha tingut no se li ha donat la importància, no? Que tenia. Llavors, senzillament volia fer aquest petit apunt que tenim molts reptes, no? No és només el repte que el canvi climàtic ens afectarà i ens està afectant, sinó que a nivell de cultural, no? i d'incorporar conceptes i d'entendre, necessitem un marc i necessitem un temps. I li hem de donar aquest temps a la ciutadania també, no? Llavors, ser conscients d'això, que això també és un repte.
Perfecte, doncs gràcies, gràcies Anna, gràcies a tots. Realment, no, escoltant-vos a tots ha quedat clar que se'ns gira molta feina. Un gràcies immens al Jordi, a l'Herman, a la Gemma i al Germán. Moltes gràcies a tots els assistents, sobretot per aquest enrederiment que hem tingut dels que continueu aquí. I com us hem anat comentant també pel xat, us farem retorn tant de la presentació dels autors del llibre com del recull de les enquestes dels que heu contestat les enquestes. Molt bon cap de setmana a tots i moltes gràcies.